a tots i a totes i estic molt contenta d'estar aquí amb vosaltres, de parlar d'un tema que m'apassiona, m'agrada molt i que com ara escoltant-te, Rosa, diria, pues sí, quant de temps, no? que estic en aquests temes. Val. Bueno, en principi també agrair i molt a les coordinadores i al Departament de Justícia per haver-me convidat, no? La meva presentació, bueno, intentaré també ajustar-me al temps, perquè hi ha moltes intervencions molt interessants avui, i la presentació, diguem, el tema anirà en tres grans blocs, no? Diguem, una part que seria per introduir-nos també en la dimensió més conceptual i operativa de, no? Del que és, com diem, del sensellarisme o el tema del sensellar. Després anirà una mirada més centrada en el que és l'atenció vers les persones, que és el tema, no? Que m'ocupa aquí. I després un tercer punt, diguem que sempre, no? Diguem, hem fet moltes coses, estem molt, fent moltes coses, no? Però encara ens queda molt per fer, no? I aquí enllaçaria també amb el que amb moltes de les intervencions que ha fet el Manuel en l'embarcament de la jornada, que penso que és un punt de partida molt interessant i molt ben pensat des de la jornada, no? Bueno, que estem davant d'un sistema molt fràgil, de canvis molt importants, canvis que han afectat als sistemes de producció, als sistemes familiars i a les xarxes socials, no? Mateixes, no? Comunitàries. Per tant, està en un moment també molt complex, no? Que també el Manuel deia, no? Les trajectòries vitals han canviat i molt, no? I a vegades també, doncs nosaltres hem de també, no? Fer aquesta mirada, no? I diem, bueno, nosaltres com estem acompanyant aquestes trajectòries vitals, no? En aquest tema, diguem, aquesta polarització creixent, no? De la pobresa i de l'exclusió social ha fet que també, diguem, més persones cada vegada més es troben en situació de sense llar. Aquest tema ha fet de que sobretot entitats i professionals durant molt de temps poguessin fer una definició consensuada, no? La primera va fer, que és aquesta que teniu aquí a la pantalla, a través de FEANSA, que és una federació a nivell d'Europa, en què estan molt plegades moltes entitats, i en la que d'alguna manera amb aquesta definició, que la podeu llegir, podem començar a caminar o a entendre, diguem, el tema del sensellar, el sensellarisme, com un fenomen no solament que estava centrat fins a aquest moment en lo individual, en lo personal, sinó en que és un tema estructural, no? I aquí és un tema que és important també tenir en compte, no? Que estem parlant d'un problema estructural, bàsicament, però en que també, no? Dintre d'aquesta diversitat de trajectòries que ara veurem, també hi ha altres temes, no? Sobretot personals, no? Que també hi són, i també relacionals, no? En el sentit de lo que dèiem, no? Aquestes fractures o canvis que han hagut en, no? Les xarxes nostres, comunitàries i de relació. Per tant, continuem caminant, no? A nivell d'Europa i en l'any 2005, una altra definició, l'Europa Typology of Homeless, la més coneguda com a ETHOS, en aquesta definició podem veure, no? Que aquí ja estem parlant, quan parlem de sensellar, no? Com deia Anna abans, com presentava, bueno, sensellarisme és una paraula estranya, no? Traduïda al castellà, que és sinogarisme, no? Què vol dir, no? Sensellar, què vol dir sense sostre, no? A vegades sempre que ens diem, parlem del tema, no? Veiem pues això, no? La típica persona, no? Que està al carrer, no? Perquè tenim l'imaginari també en el que funcionem molt, no? Sobre aquests imaginaris socials, no? En el que els professionals hem de treballar molt sobre això, no? Però aquí veiem, no, que en aquestes 13 categories que s'han consensuat, veiem una diversitat de situacions molt, molt diferents, no, cadascuna d'elles, no, que bueno, lògicament podem començar, no, per el més extrem, que seria, no, estar a viure al ras, no, sense sostre, no, que és el que coneguem més, no, i que és més visible possiblement, no, i després unes altres, no, com sense habitatge, no, en el qual hi ha diferents tipologies molt variades,
dades, no? Des de, pues, bueno, persones amb violència, dones amb violència de gènere, podem trobar a immigrants que estan, no, allotjats en un centre d'internament, diferents alternatives de persones que en el llarg de la seva vida se troben per diferents qüestions culturals, de gènere, d'edat, en una situació determinada, no? Per tant, aquí veiem, no, que el tema de sense habitatge pot ser molt variat, però no solament això, sinó també el que seria l'habitatge insegur, no? I aquí també en aquesta franja, com veieu, no, tota la part, no, de viure en sota amenaça de desnonament, de viure en una situació de fragilitat a nivell econòmic, no, el que deia també el Manuel, no, al principi, pues aquí tenim un gruix, no, que cada vegada més en la nostra societat, i sobretot si parlem aquí a Espanya des de 2007, no, la famosa crisi que, no, que tothom, no, que ve de la bombolla immobiliària i de tot aquest tema, no, econòmic, malauradament tenim moltes persones i famílies, però no estem parlant solament de persones, també estem parlant de famílies, no? Clar, i en aquest sector, i aquí enlaçarien algunes coses que ha dit el Manuel, que és molt interessant, no? Aquí veiem que no solament per complicar el tema estem en una moltes tipologies de persones, sinó també de moltes tipologies de serveis que actuen, no, davant d'aquestes situacions, no? I quan parlem d'habitatge insegur, de situacions de desnonament, de, no, de problemes d'habitatge, clar, aquí estan presents, sobretot, en el que jo havia estat treballant molts anys, els serveis socials bàsics de l'Ajuntament, no? Que són els que ha, estan saturats, que tenen, no, en aquesta primera, diguem, camp de batalla, per alguna manera dir-ho, no? Rebre aquestes primeres onades, no, de persones, no, que se troben en una situació de desnonament o de pèrdua de l'habitatge. I, bueno, és un tema que també és important tenir en compte, no? I després habitatge inadequat, també aquí tenim altres, també serveis bàsics, poden ser també entitats que treballen en col·lectius amb grups diferents, de persones que estan en diferents situacions d'habitatges insalubres, el que eren antigues, no, barraques o allotjaments que no són adequats, no? O, bueno, llogars d'hacinaments o altres situacions diferents, no? Per tant, veient que en aquestes tres categories, no, hi ha tot un tema de diferents situacions molt variades que ens podem trobar, no? Per tant, aquí també el que és important entendre, no, perquè quan parlem de, no, de sense llar, no, no estem parlant d'un col·lectiu de persones, no? I això és important, no, sempre que parlem d'un tema, tenir clar de què estem parlant, no? Aquí tenim diferents situacions, diferents trajectòries, diferents persones, no? Amb diferents necessitats, no? Per tant, no? És un tema molt, molt ampli i molt complex, no? I, bueno, diferents autors, lògicament, diuen que, bueno, diguem que una persona es troba sense llar és per això, per una combinació de factors estructurals, individuals i relacionals que se materialitzen en viure al carrer, no? I aquí també important, i posava Cabrera, a Pedro Cabrera, que és un dels que ha treballat molt aquí a l'Estat espanyol sobre aquest tema de sense llar, que té moltes publicacions. I ell també feia, bueno, va fer un llibre, un dels primers llibres, que es deia Huéspedes en el aire, no? Que molt bon títol, i en aquest va ser la primera recerca que va fer sobre aquest tema, no? En el que allà posava també la complexitat d'aquest fenomen, no? Que es començava, no, a estudiar als anys 80, no? Aquí a Espanya. I també la idea, no, de que estem parlant també d'un col·lectiu, de molts col·lectius en el que encara, no, hi ha aquest imaginari social que jo deia, no, molt estigmatitzador, no, que sobretot, que també ho hem de tenir en compte els professionals, no, que posa en dubte, diguem, els drets de les persones, no? O sea, són com els no ciutadans, no? Les persones que no tenen dret, no, a ser ciutadans, que són invisibles, no? Val. Per tant, segons l'Institut Nacional d'Estadística, que posava també algunes dades, no? Quines són les raons, no? Diguem, per a trobar que una persona pot quedar-se al carrer o trobar-se en una situació de sense llar, no? Lògicament, el 45%, segons l'INE del 2012, eren per temes d'ocupació, un altre per al pagament, un 26%, per problemes de pagament de l'allotjament, no, o haver sofert un desnonament, un 12%. No?
Per tant, aquí estem parlant no solament, no, com deia també el Manuel, d'un problema de tema laboral, sinó també, de, sobretot, d'un problema que és en relació a l'habitatge. No? I aquí és on estem parlant de temes estructurals. No? En un país on encara no tenim polítiques d'habitatge. No? Val. També algunes dades, no? També per situar-nos una mica el tema i de, que, no? De quantes persones estem parlant. No? Segons l'últim recompte, l'Ajuntament de Barcelona té un sistema molt, molt àgil de recomptes, no? Trimestrals, i cada any també es fa un recompte al carrer per saber quantes persones són, no? De quantes persones estem parlant i en quina situació estan aquestes persones. No? Segons aquest recompte, el 2016, hi havia 941 persones que passaven la nit al ras, i unes 1.907 alojades en centres de diferents recursos de la xarxa. La xarxa és la xarxa d'atenció a persones sense llar, en el que estan unes 33 entitats que estan plegades en tota la ciutat i que formen una xarxa molt potent que treballa per aquestes persones. No? El que sí que veiem també és que, a pesar de que l'Ajuntament de Barcelona va fer i està fent un treball molt interessant cada any, augmentant recursos i, no, fer una tasca molt important, no deixa de créixer, no, diguem, les persones que es troben al carrer. No? I aquí també un altre tema, que és que també, com ho veiem de la Rosa, ara estem fent també una recerca, després de, no sé, després de fer la tesi, bueno, ara anem a aprofundir una mica més en el tema de les dones, no? Perquè si ja el tema de sense llar és invisible, el de les dones és doblement invisible. No? Perquè, clar, les dones estan menys representades al carrer, no? No veiem tantes dones al carrer, no? Si estem, no, pues no hi ha una, no? A vegades sorprèn ve alguna dona, no? Al carrer, no? I segons el recompte, no? Que això sí que tenim dades, no? Hi ha entre un 9 i un 11% en les que aquestes primeres categories de sense sostre i sense llar, no? Que es troben al carrer, no? Sobre un 89,3% d'homes. Per tant, estem parlant d'un fenomen que és bàsicament masculí. La majoria, no, són homes. Això vol dir, clar, i dèiem, bueno, i què passa amb les dones? No? Hi ha menys dones, per tant, no hi ha tant de problema, no, amb les dones. No? Sin embargo, per exemple, amb dades de l'INE, de l'Institut Nacional d'Estadística, veiem que en les categories 3 i 4, que és aquella que deien sense habitatge i habitatge insegur, les dones pugen un 48%. No? I això sorprèn també, no? I què passa amb les dones? No? No estan al carrer, però estan patint, i molt, situacions d'exclusió social, no? I es troben en altres recursos o en altres situacions amagades o invisibles, més invisibles, no? Pues en familiars, en alternatives d'amics, en xarxes socials, no? Que tenen, no? Per tant, això, no? A diferents recerques que estan fent a Irlanda, per exemple, un estudi que s'està fent en aquest sentit, i aquí a Espanya també ara estem començant a parlar sobre aquest tema, bueno, s'estem donant de que realment les dones utilitzen estratègies diferents als homes, no? Per la seva situació de gènere, per la seva raó cultural també, i realment, quan trobem que una dona està al carrer és perquè realment, no? Dèiem, jo quan estava fent la tesi em deien, home, les dones són més però estan més fotudes, no? I jo feia la segona pregunta, i per què? I ningú sabia respondre. Bueno, possiblement perquè les que arriben a aquesta situació ja han trencat amb totes les seves xarxes socials, familiars, no? A el que això vol dir, amb perdre el fil, segurament, no? Retirades de tutela, etcètera, etcètera. No? Que això segurament han passat per diferents serveis socials bàsics, no? De diferents ajuntaments. No? Per tant, quan arriben al carrer ja és perquè ja ho han perdut tot. No? I això tenen aquí a la sala, penso que està una educadora de la Llar de Pau, no? Quan arriben a ser serveis, no? Donem que diguem, doncs aquestes dones que han arribat, com ho podem ara reemprendre, com ho podem treballar amb elles, no? Per a, bueno, començar a acompanyar-les. No? Per tant, també pensava que en aquestes dades era important dir això. No?
Per tant, en aquest acompanyament, que també és, no, per entrar en el tema de lo que jo venia a parlar aquí, és les entitats que acompanyen a les persones sense llar, ho fan en aquestes primeres categories, no, en aquesta xarxa que diem molt ampla, no, les categories 1 i 2, no, sense llar i sense sostre, però també hi ha uns altres serveis, no, que a vegades també, no, són propostes més endavant que volia fer. També hi ha una xarxa de serveis molt potent, que són els serveis socials bàsics, que tenen una finalitat, tenen una... i són els que treballen a primera línia. O sigui, són els que rebran, no, les famílies, les situacions, no, d'aquests desnonaments, d'aquesta violència de gènere, d'aquestes immigrants que arriba, que han arribat de diferents països, etc, etc, no? És el punt de llegada, diguem, Vale? Per tant, aquí, no, estem parlant, no, de diferents serveis que caldria també tenir en compte. Un repàs també molt ràpid en relació a... Pensava que també era important, no? Però la importància que té el sensellarisme, i cada vegada més, no? Perquè és un fenomen que s'han posat com a dates 2015-2020, no? Per a intentar, no, lluitar en contra d'aquesta situació. I ens trobem, no, de que estem en unes societats, no, molt polaritzades, en què és molt difícil, i és un fenomen que hem de, no, de treballar plegats, tots, no? Ja la Community Stage in Common Living Conditions, hi ha 33 milions de ciutadans afectats per a l'exclusió residencial a Europa. Són aquests denominats sense sostre, sense llar, sense abri, homeless people o altres situacions mínimes d'habitabilitat, no? En aquestes, segons la diagnosi 2013, hi ha hagut diferents mesures, no, a Europa fins al 2020, en el que pensava que era important també tenir en compte, i a partir d'aquestes mesures, diguem, aquí, diguem, com estem, no? Quines són les que estem començant a fer i quines altres encara ens queden per fer, no? La primera faria referència a mesures per evitar la pèrdua de l'habitatge, no? Tenim en compte que aquest fenomen que passa aquí a Espanya també està passant a altres països, no? Des d'aquesta pèrdua, diguem, evitar aquesta pèrdua de l'habitatge, no? Diferents països recomanen engegar estratègies d'intervenció socials prèvies a les execucions hipotecàries i als desnonaments, no? Destaquen entre elles la intermediació amb els agents immobiliaris i les entitats bancàries, i la col·laboració amb administracions municipals per identificar els inquilins amb dificultats econòmiques per cobrir el impagament del seu habitatge. La segona proposta seria fer front a la situació de sensellarisme a través d'estratègies regionals, nacionals, municipals, no? I aquí hi ha molts països que fa molt de temps ja que tenen, diguem, diferents estratègies, plans nacionals, plans regionals i municipals, no? Com també deia el Manuel, no? Països de nòrdics, també Irlanda, no? Portugal, diferents països que podem, no, fer una ullada de què estan fent i que, no, de fet, moltes entitats estan anant o han anat, no, abans d'implementar model housing first o altres models d'intervenció, que s'està fent als altres països, no? També jo penso que hem de començar a, no, a compartir, no solament aquí, sinó també amb altres països que estan, no, que porten més temps en aquesta situació. Aquí fins molt poc també no tenien cap, diguem, pla municipal, ni pla estratègic, ni pla nacional, però penso que en aquests últims anys, a partir dels 2014-2015, van ser anys de canvis, no? De canvis en positiu. Per exemple, a l'Estat espanyol, el 2015 es va fer l'estratègia nacional integral per a persones sense llar, en el que, bueno, se comença a parlar, no, de treballar, diguem, plegats a nivell de tot l'Estat sobre aquest tema. També des del nostre govern, de la Generalitat de Catalunya, en la col·laboració amb entitats i experts de la temàtica, també s'està realitzant treballs per a l'elaboració d'una estratègia integral d'atenció a persones en situació de sense llar a Catalunya, no? Això són bones notícies,
I també fa poc també es va presentar el pla de sensellarisme a nivell municipal d'aquí de Barcelona, en una aportació molt, molt interessant, molt oberta, molt, en el que vam participar inclús usuàries i usuaris, no? Que això és un altre repte també. Les persones que estan patint aquesta situació són les que millor poden dir què hem de fer. No? I això, bueno, això és com una novetat aquí, però en altres països fa molt de temps, no? Que aquest tema de la participació està molt, no? Està molt, molt arrelada. No? Després també hi ha un altre tema que està més vinculat també a aquest espai, que és la prevenció, no? Que estem fent o que es podria fer a nivell de prevenció de processos d'exclusió social sobre temes de desinstitucionalització, no? De persones, no? I això és treballar per la prevenció. Persones que surten de l'hospital, que surten d'un centre de menors, que surten de la presó, no? No? Quins mecanismes, quines estructures, quins protocols, no? Hi ha, no? O estan fent en altres països sobre això. No? Hi ha molts països, no m'estendré molt, però bueno, per exemple, per posar un, Dinamarca, per exemple, preveu que la posada en llibertat d'una persona reclusa ha d'anar acompanyada d'una solució residencial, no? I disposen d'un model anomenat Good Release, que defineix els passos que han de seguir els actors que han de coordinar-se en els processos d'excarcelació. Les administracions implicades, institucions penitenciàries, ajuntaments, estableixen un full de ruta, dotant d'un full per a reduir el temps de resposta i donar coherència a aquestes actuacions. L'enquesta danesa, que cada any també es fa, no? El que dèiem abans, no? De que s'ha de fer una avaluació, no? D'això, si implementem un model, també se suposa que simplement hem d'avaluar, no? Cada any o cada dos anys, no? Hem de fer una avaluació d'això, no? Per tant, també es fan una enquesta i bueno, en aquesta enquesta realment no? Veiem que s'ha reduït molt, diguem, en aquestes persones que surten de la presó i que es troben sense llar, no? Per tant, són efectives, eh? A Espanya encara no ho tenim, però sí que m'han explicat que hi ha, no, iniciatives, no, a treballar amb l'Ajuntament, a posar-se a pensar, el que deia també el Manuel, no, en que cadascú de nosaltres, que som diferents treballadors socials, podem estar en l'Ajuntament, podem estar, no, en serveis penitenciaris o on sigui, però estem treballant amb la mateixa persona. No? Per tant, doncs l'important també és posar-ho en comú. Eh? Com a mínim també hi ha una... i comencem a caminar per aquí. No? I la quarta proposta, aquesta també va ser molt impulsada a nivell d'Europa, que són les mesures denominades Housing Led, més conegudes com, no? La més coneguda és la de Housing First. No? En el que, bueno, s'ha fet en diversos països, aquí també l'Ajuntament de Barcelona i moltes entitats també que estaven treballant en la ciutat estan implementant, i molts treballadors socials estan fent aquest model de treball. Parlaven abans, no? Podem, no, pensar o reflexionar sobre si treballem sobre tantes situacions diverses, possiblement de tenir molts models, no? Per a, no? No totes les persones no l'hem d'acompanyar de la mateixa manera. Val, després tenia una part que jo penso, no sé com anem, de temps, bé? Sí? Vale. Com aquesta part hi ha una taula, que també suposo que explicarà, jo faré simplement per fer un recorregut, no? Diguem, de lo que, com, que tenim aquí a Barcelona, no? L'atenció a la persona sense llar a la ciutat de Barcelona és, bueno, és una xarxa molt potent que, en la que estan implementades diferents serveis públics i privats, i en la que a més, en la que a través d'aquesta xarxa s'estan fent moltes accions i moltes, diguem, impulsant diferents projectes. També el pla de lluita que comentava abans, que suposo que també ho explicaran des de l'Ajuntament, no? En el que també hi ha una, no? Bueno, moltes fites, moltes estratègies, no? Com sempre es posem en els plans, no? Que després també hem de veure, no? com la implementem, no? I per entrar en els models, també, bueno, fins ara els professionals treballaven fins al 2015, continuem treballant en aquest model, el model d'escala, no? El tradicional model en el que, bueno, el professional acompanya, no, a les persones en les diferents situacions, no, de
de necessitats bàsiques, allotjament, inserció laboral, no? Hi ha tot un procés, no? De compromís fins a arribar a una situació d'habitatge estable, no? Per tant, prioritzem primer el que és la intervenció per després, no? Treballar tot el tema de l'habitatge, no? A partir de 2015 i abans també altres entitats, no? Que estaven movent aquest tema, en el que deia jo, no? Anar a visitar altres països que ja estan fent, que estan treballant en aquest model, s'hi va implementar el model Housing First, que també bueno, estem en un moment ara, no? D'implementació, de procés d'avaluació també de com està anant aquesta experiència, en el que invertim, diguem, la manera de treballar, no? O sigui, primer, si realment és un problema estructural, estem parlant del dret a l'habitatge, pues el que primer hem d'oferir és un habitatge, no? I després, en funció d'això, pues ja comencem a treballar, no? En funció de lo que la persona necessite, no? Val? Per tant, és un model completament diferent, que a més implica que els professionals treballen, des de, ho deien aquí abans també, de fer un treball més multidisciplinar. No? En altres països no solament pensen professionals de l'àmbit social, sinó també de l'àmbit acadèmic, de l'àmbit sanitari, no? També, en el que, bueno, no? Per què no? No? Treballat plegats, diferents disciplines, no? En una situació o en processos que són molt complexos. No? Jo també... per aquell model d'escala, també explicar de que també utilitzaré el Cabrera, no? Perquè penso que és un referent. Com Cabrera parlava, no? De l'atenció a les persones sense llar, no? Deia que, bueno, en aquestes àrees principals d'intervenció o d'atenció, aquestes tres grans àrees, no? Que seria la prevenció, la satisfacció de necessitats bàsiques i la recuperació i la inserció social, no? Clar, aquí, quan veiem aquest esquema, no, diem, bueno, i realment a on estem més situats, no? Realment estem fent o estem treballant tot aquestes àrees de la mateixa manera, no? Per tant, aquí sí que diferents autors, no, parlen de que possiblement ens hem centrat molt, no? Jo crec que també una mica l'herència aquesta de, no, del el que deia també el Manuel abans, no? De la beneficència, del model assistencialista, no? Del que venim, no? I en el que hem de trencar també, pues, s'han centrat molt en reforçar o treballar molt més en aquestes àrees de satisfacció de necessitats bàsiques, no? El que és l'allotjament, l'alimentació, no? I de fet hi ha molts recursos que estan, han crescut molt, no? Per atendre aquestes necessitats, no? Però clar, fem incidència de que realment el que hem de treballar més possiblement seria la prevenció, no? De fet, els serveis socials bàsics són els serveis que estan orientats per a treballar això, la detecció i la prevenció, no? Perquè, no, aquesta situació no arribin, no, a una situació greu, no, de molts anys, en el que és més difícil, no? També deia el Cabrera, quan més temps estem al carrer, més difícil, no? És recuperar, no? O relaçar totes aquestes ruptures. No? Per tant, aquí ens trobem en que en el tema de la prevenció tenim molt per fer. No? Tenim molt per fer perquè possiblement ens hem centrat molt i també per la molta pressió a nivell de lo que era la situació de les desnonaments, en el tema d'atendre aquestes famílies, no? I això sí que l'Ajuntament s'ha posat molt a evitar que les famílies, no? No tinguin un lloc on anar, per tant sí que han crescut molt aquestes situacions, no? Però com se treballa, no? Prèviament per evitar aquesta situació, com ho podem treballar plegats, això ha quedat molt per fer. També en el tema que comentava abans de la desinstitucionalització, no? Bueno, quan una persona surt de la presó o quan surt d'un hospital, pues, també és interessant, no? Que com es treballa, no? Jo molts anys quan treballava a Santa Coloma, a Serveis Socials Bàsics, no? I teníem alguna família que estava a l'hospital, pues moltes vegades la trobaven a donar l'alta i tu te trobaves amb la persona allà, no? Diu, bueno, pues això ens podien haver avisat, no? A vegades sí, si tenies molt bona relació, no, en l'hospital, pues molt bé, no? En aquest sentit que també deia el Manuel, no? Jo penso que hem de
diguem, de fer aquesta responsabilitat compartida, no? De que tothom treballem per el benestar de les persones, no? Per tant, no és igual que jo estigui en l'Ajuntament o en l'àrea, no, de penitenciària, no? Però hauríem d'evitar, no, de que aquestes situacions se puguin donar. I després hi ha un altre gruix molt important, que seria la part de recuperació i d'inserció social, que en aquesta part tenim molts serveis, no? De tota la part d'inserció laboral i tota la part de, diguem, de refer, no? Aquesta, la nova situació, no? De les persones que han trencat no solament a la llar, sinó solament en tema de famílies, o amb el que dèiem de les dones, no? Els seus fills, no? Bueno, pues en aquesta part jo penso que també tenim molt per debatre, no? Aquí. Perquè penso que encara els professionals estem en models i en metodologies que haurien de renovar-se, no? I haurien de compartir, no? Per veure, no? I haurem de mirar també quines són altres bones pràctiques i altres països que fan, no? Sobre aquestes situacions, per poder, diguem, adaptar, no? Diguem, aquest acompanyament als processos, no? No tant des de la mirada de què dona o què podem donar del servei, sinó de què necessita la persona, què m'està demanant, no? No jo què penso, sinó què pensa la persona i com ho podem acompanyar aquestes diferents situacions, no? Val, i aquí sí que entraríem a lo que seria més el tema, no? Que seria la, jo la tesis doctoral la vaig fer sobre l'acompanyament a les persones, no? I sobretot sempre estava molt interessada no solament en les persones, sinó també en els mateixos professionals, no? Què fem, com acompanyen els professionals, no? I com també a vegades ens trobem sols o soles, no? En situacions molt difícils, no? Per tant, jo penso que aquí és molt important tenir en compte, no? Pues, bueno, les bases fonamentals en les que treballem, no? Les persones, no? I partint d'aquestes bases fonamentals, que serien que per acompanyar, no? Hi haurien dos principis bàsics, que seria la proximitat i l'acompanyament social, no? El tema de proximitat, diguem, es treballa, ha sigut un acompanyament molt, molt utilitzats dels anys 80, els serveis socials bàsics, els educadors de carrer, no? I tots aquests professionals van ser els primers, no? Que van fer aquest treball, no? Al carrer i amb la, i en les situacions en què, no? Els nois o les noies no necessitaven aquest acompanyament més proper, no? Des de lo que serien les persones en situació de sense llar, també han incorporat aquest model o aquesta atenció més socioeducativa, no? D'estar al costat i en el moment, no? De la seva situació, del seu moment, no? Per acompanyar. Per tant, com també diu altres autors, Funes i Alonso, no? Diem que acompanyem i acompanyem de moltes maneres, no? Acompanyem, l'acompanyament pot ser social, pot ser educatiu, també pot ser terapèutic, no? Per aquí per la sala també parlaven d'un servei de salut mental, no? També fem, no? Situacions d'acompanyament, no? De situacions de dol, acompanyament de pèrdues, no? Per tant, aquí des de ben de quin servei també hem de no solament acompanyar aquestes necessitats, no, bàsiques, sinó també de tota la part que jo penso que encara es falta per fer, de tota la part aquesta emocional, no? Que també és molt important. I sobretot, i aquí sí que és, no? S'ha parlat molt en aquesta sessió, el Manuel també ho ha dit, l'acompanyament que fem entre recursos i serveis, no? Perquè, bueno, estem en una situació, diguem, no, quan parlem de sense llar, no parlem de l'habitatge, segurament en molts casos, en alguns sí, però podem parlar de situacions de salut mental, podem parlar de situacions de risc, per tant, aquí és important, no, tenir una molt bona coordinació i treballar en xarxa d'entre diferents serveis, no? He passat aquesta. Val. Per tant, aquí, en la meva tesis doctoral també jo feia aquest incís, no? En la mirada de l'acompanyament, no? Diguem, i això quan va fer quan estava en el procés de la tesi també vaig anar a parlar amb el Cabrera i em deia, no, però d'això realment s'està treballant molt poc. I, pues, jo penso que és bàsic, no? Perquè si realment la part important dels serveis, qui són? Els professionals, no?
Per tant, això no, possiblement hem de canviar la mirada, de dir, no sé si és, estan pensant, sí, molt bé, molts serveis, però també molt important pensar i quins professionals tenim, com han d'estar preparats, com acompanyar els processos, no? Pues en aquest temps, no, en aquesta part de, dels acompanyants, no? Jo deia, pues a mi m'interessa molt també com acompanyen aquests professionals, no? Diferents processos, no? Per tant, en aquesta part, no, feia una, en aquest esquema coincidien les fases de l'acompanyament, no? I lògicament una de les primeres important, no, és l'importància de la relació, no? I aquí trobem anem als orígens, no, del treball social, no? Que la nostra estem treballant en serveis, però sobretot la nostra feina és treballar en les persones i en la relació d'ajuda, Per tant, això no hem de perdre aquesta finalitat, Per tant, si estem parlant de persones que s'han trencat les seves vides, que no tenen habitatge, no? Que estem parlant de ruptures, pues, que estan desvinculades, no? De la, no? En aquesta situació d'exclusió social, pues, el que hem de treballar és la relació a partir del vincle, no? I aquesta relació, no? Lògicament, és començar a acompanyar en aquesta confiança, en aquest, no? Prendre consciència, no? I començar a que les persones hacia on volen, no? Anar. No? I anar cap a, no? Amb elles en aquesta direcció. No? I després el compromís compartit. Aquí el Manuel ha dit també un aspecte important, no? Que jo penso que és fonamental, no? Que quan acompanyem a les persones, no? Ens hem de posar al seu costat. No? Acompanyar vol dir estar al costat de, no? En el sentit de, hem de veure què és el que necessiten, quines demandes fan i en quina situació si poden fer aquest procés, perquè a vegades, no, els professionals partim més de les, vale, partim més de les nostres expectatives o del que volem que la gent faci, que no tant de lo que la gent necessita fer, no? Per tant, això ha de ser un compromís compartit, no, l'acompanyament, i fomentar l'autonomia de les persones, bàsicament. I per què? Perquè estem parlant de drets, no? De persones que no, que han perdut els drets. No? Per tant, ens hem de tornar del seu lloc, que és la seva ciutadania una altra vegada, no? I ciutadania inclusiva. No? Aquest penso que és la, no? la nostra eina fonamental. No? Per tant, quan parlem d'acompanyament social, de què estem parlant? No? També és important, no? Quan diem paraules, de que, no? Consensuar el que estem dient. No? De reconeixement de drets, de construir vincles, de teixir identitats, no? Perquè no solament han perdut una identitat individual moltes vegades, sinó social, no són reconeguts, no, socialment, i promocionar també ciutadanies inclusives, no? Hem de fomentar, no, que no solament de que, no, tornin a tenir, pues, un habitatge, que molt bé, sinó també torni a tenir aquesta tranquil·litat, no, en la seva família, en la seva situació, no? I tornen a trobar el sentit, no, de la vida, no? Per tant, això, no, vol dir promocionar aquestes ciutadanies inclusives i que també, que això és el que he vinculat a el que deia abans, també siguin elles, no, després les que participen molt activament, no, que és això en molts països d'Europa ja s'està fent, no, que quan es parla d'un pla de sense llar, quan es parla d'una, són les mateixes persones també les que a vegades estan proposant, no, quines serien els canvis que s'haurien de fer, a on haurien de caminar, no? I això l'he posat perquè m'agrada, també el dibuix. I les persones sense llar estan millors capacitades quan se les reconeixen els seus drets bàsics, que inclou el dret a decidir on viure i a tenir en compte les seves opinions i propostes. No? Per tant, això jo penso que està molt clar, no? Una mica el que estem dient. I això també, bueno, ho he posat perquè m'ha demanat la Rosa dels models d'intervenció, però això podria ser una altra jornada, Però de la tesis doctoral també, com una de les preguntes que feia als professionals, no? Deia, bueno, i vosaltres com acompanyeu? Quin model de treball utilitzeu? Quines metodologies? No? Què vol dir acompanyar? Bueno, i a vegades hi havia dificultats en alguns professionals d'identificar, no? No sé de quin model, no? Estic treballant.
I altres sí, i altres realment ho deien i molt clarament. Mira, doncs jo m'identifico molt amb el model humanista, no? Un model compromès, horitzontal, d'acompanyar que la persona decideix, o un model centrat en els problemes. Jo oriento, jo soc una mica mediador, no? De quins recursos necessita la persona per acompanyar. Altres serveis que treballen més amb famílies, amb menors, pues, s'identifiquen més al model sistèmic, no? Pues, no? El model en el que, no? Aquest sistema no solament de la família, sinó de les xarxes socials als que estan implicades, no? També és un enfocament, no? I també quan he fet estava fent acabant la tesis, no? Per complicar-ho més, també pues, en aquest moment, no? Era entre el 14 i 15, també se va implementar o es començava a parlar aquí del Housing First. I, bueno, pues això és un altre model, també el model centrat en la persona, no? En el que, bueno, també ara s'estarà avaluant, no? Realment quines són les fortaleses i quines són les mancances o debilitats que encara, no? Estan per fer, no? I els reptes de futurs, com tinc, no? Penso que tinc poc, sí, vale. Bueno, aquí havia fet de tota manera un resum que està bastant més ampli, no? Sobre els quatre grans reptes de futurs, no? Diguem que encara ens queda molt per fer, no? Alguns ha comentat el Manuel, no? En relació a les polítiques socials, i en això estem d'acord, que estem en un sistema de serveis socials fragmentat, no? En el que pues, cada servei actua en funció del servei, no? Per tant, és necessari, o seria molt necessari una coordinació interadministrativa en diferents administracions per treballar plegats en un tema que s'hauria de treballar d'una manera integral, no? També en aquestes polítiques socials s'hauria de fer més incís en les actuacions preventives, no? I aquí sí que s'haurien d'obrir, no? els serveis socials bàsics en altres serveis, de com es podien treballar plegats sobre aquest tema, no? Després també, lògicament, i això estem treballant ara en aquest projecte de dones, també la xarxa està sensibilitzada en aquest tema i tenia un grup que estava treballant sobre això. S'hauria també d'incorporar la perspectiva de gènere en un estudi no, on bàsicament és un fenomen masculí. Per tant, a vegades, no, pensem des d'aquest perfil, no, i a vegades els centres o els serveis no contemplen situacions, no, diferenciades de gènere, no? Que també seria interessant treballar en aquesta línia. No? El pla de s'ensenyar ho contempla i també, no, s'està treballant en aquest tema. Després, un altre punt també important, el desequilibri territorial, i això sí que Barcelona sempre va ser capdantera, no? Tant en el model de serveis socials bàsics com ara també en s'ensenyar, no? I és una mica el referent, no? Però també això té una part positiva i una no tan positiva, perquè també és com un polo d'atracció, no? No? Per tant, també jo vaig treballar molts anys a Santa Coloma i a pesar de que segons la llei de serveis socials és obligatori, no? Que hi hagi albergs, que hi hagi serveis bàsics, no? Per atendre aquestes necessitats urgents, no tots els municipis ho tenen, no? I això pues, bueno, pues, també, no? També és un problema, no? Pues, hem d'anar cap a aquest tema, no? Després, un altre tercer punt, que ja heu comentat una mica més, que serien els professionals, no? També una de les dels temes, no solament en la meva tesis doctoral, sinó també un estudi que va fer el Sarasa i Sales sobre el factor d'exclusió a Barcelona, ja ho deia, no? Que un factor protector de les persones que es troben en processos de sense llar és tenir la vinculació a una entitat i sobretot la vinculació a un professional. Sí? O professionals, no? O sigui, un referent, no? Alguna persona que escolti, que acompanyi, que estigui allà, que pugui, no? Li pugui donar, no? En moments sobretot crítics, no? Que la persona necessita tenir allà un professional. No? Són un dels factors protectors, no? Que haurien de, no? De cuidar. No? I això una mica el que deia també, no? I possiblement haurien de començar a aprofundir també què vol dir, pues, això, en aquest espai d'acompanyar acompanyados i acompanyantes, no? Què s'està fent i com s'està fent, no?
Un altre punt també important seria la identificació de grups de persones que presenten situacions específiques, no? I que necessiten acompanyaments també molt determinats. Encara quan va implementar el model Housing First, no? També dèiem que hi ha un percentatge de persones cròniques o persones que no s'adapten o que van passant d'un servei a l'altre, no? I què passa amb aquestes persones, no? Bueno, pues aquí serien persones refractàries que possiblement hem de ser plegats els serveis que coneguem més, treballar en dir, bueno, com, no? Quines són les trajectòries vitals, com ho podem acompanyar i quines són les necessitats, no? Què demana aquesta persona, no? Després, un altre tema també serien les persones diguem, que estan en alguns serveis perquè la, diguem, els altres sistemes estan saturats. No? Parlem de serveis de salut mental, per exemple, persones convalescents, no? Que estan en serveis que acompanyen però no tenen les eines ni els serveis són els configurats per acompanyar aquestes persones. No? I després també, com no, no, aquí tenim un gruix important i un compromís que jo també és un tema complex en aquest tema de les competències que deia el Manuel, no? Les persones immigrants que es troben en una situació administrativa irregular, no? Aquest és un gran problema en el que fa temps també s'ha fet, la xarxa havia organitzat una jornada també interessant en el que, bueno, aquí clar, no? Tenim un hauríem de, no? Treballar sobre què podem fer en aquest sentit, no? Vale, per tant, no, per concloure, malauradament els nous recursos creats, no? I la també nova model de Housing First, no? Que s'està implementant, no? Penso que hem d'anar més enllà i realment hem d'incorporar més mirades, segurament també hauríem de fer més recerques, més estudis, no? I compartir més. Jo penso que sempre m'agrada molt aquestes jornades, perquè també és un moment de poder compartir bueno, no? Com a mínim preocupacions i com a mínim també coincidències, no? Les que podem començar a treballar, no? També important, perquè estem parlant dels professionals, jo penso que aquí hi ha un repte que tenim com a treballadors socials de bueno, replantejar moltes maneres, no, de com estem treballant bueno, i realment poder bueno, mirar cap a altres països, cap a altres bones pràctiques que s'estan fent per a poder treballar en un fenomen molt complex, que realment penso que caldria, no, posar-li fil a l'agulla en el sentit de començar a treballar, no, sobre fites comuns, no, i entre diferents serveis. Bueno, jo tindria moltes coses per dir, però penso que ja estem a la recta final. Per tant, ho deixo aquí. Moltes gràcies. Espai molt breu per preguntes, anem pensant en alguna, aprofitem el moment que ella està aquí i mentre donem pas, mentre us acabeu de pensar alguna de les preguntes, jo sí que volia tornar a posar damunt la taula, primer dos coses molt concretes. Hi ha hagut una persona que s'ha adreçat a nosaltres i ens ha fet una reflexió que fins i tot en aquells entorns més sensibilitzats sempre es pot millorar, que a vegades la teoria és una, la pràctica és una altra, no? I això ho relaciono també amb el que ha dit ella, que com ens podem preparar els professionals. I és veritat que a vegades estem molt sensibilitzats, però per exemple en el nostre entorn, en el penitenciari, sí que és un motiu de satisfacció poder treballar situacions difícils amb un període, amb un pla, amb un termini, amb temps, que pots tenir temps per coordinar-te, per poder acordar determinats plans, uns bons vincles, unes bones sortides a l'exterior, però realment ens continuen amoïnant moltíssim totes aquestes situacions de desinstitucionalització immediata, on sabem que potser la persona ha deixat de tenir aquells recursos i això fa difícil que ens puguem preparar. Realment ens frustra una mica. No sé si podem fer alguna cosa més, Virgínia, amb aquests aspectes d'urgència on se'ns capgira el model i el saber fer amb temps, perquè potser ens supera una mica.
No sé si estàs en ello també. Home, jo penso que el primer seria identificar realment quins són els problemes, no? No? I compartir o com a mínim posar en comú quins són els problemes que es trobeu, no? Per poder començar a pensar, no? Cap a on i amb qui. Sí, ara sí? Vale. No? I en quins serveis podem començar a treballar. No? Jo penso que la iniciativa que tu m'explicaves, no? De l'Ajuntament de Barcelona, doncs penso que és un bon començament. No? Perquè fins ara, no? El que dèiem, no? Pues, clar, si la persona que estem treballant que ha de sortir i ha de tornar al territori, com s'està treballant, a on va, quines xarxes socials tenen, quins serveis són els que atendran aquesta... No? Un cas que també, des del professional, no? El que deia abans, no? També tu has acompanyat, has estat en aquest procés, no? I el que millor coneixes és tu. No? No? Per tant, possiblement hem d'obrir o, no? O hem de treballar, no? Més en aquest compartir, no? Que jo penso que no ho fem tant. Bueno, doncs compartim alguna pregunta. M'havia semblat que algú hi ha una mà. Treballar amb temps és l'ideal, eh? I jo crec que tots fem l'esforç de fer-ho, però també és veritat que nosaltres amb una de les diapositives que ha posat parlava de que hi ha diferents tipus de perfils i nosaltres estem en els perfils específics estranys diferents. La gent, normalment, si parlem de sense llar, estem parlant la majoria dels casos doncs, de persones que estan institucionalitzades molt de temps, que no tenen vincles a fora, que s'han habituat a viure dintre la institució, que quan surten tenen ganes de rebentar, de fer la seva, i per molt que derivis, tenen ganes de desbarrar, de consumir. Jo, mira, fa 20 anys, 21, li vaig fer la mateixa proposta, la mateixa demanda a la que era el cap de centres en aquell moment de Justícia Juvenil. Necessitaríem un espai que fos un alberg, que fos una mica blandi-blup. És dir, que la gent s'hi pogués acostar, que nosaltres els hi poguéssim donar la referència i que des d'allà es pogués anar treballant aquest vincle, un cop surten. Que si un dia no hi van, no passi res. Que si tornen beguts al cap de 3 dies, durant un cert temps, donar un marge. Jo reclamo, 20 anys després estem igual. I molts dels frescassos que tenim, jo crec, potser no, però que fent un replantejament de l'atenció que es rep a les persones sense llar, que un cop surten, hauríem de formalitzar un recurs diferent, que fos més adaptable al recurs a les persones almenys durant un període determinat de temps, que no la inversa. Sí, estic d'acord amb tu, eh? Totalment. Perquè penso que a vegades estem sempre en la lògica de que les persones s'adapten al recurs, no? I no al revés, no? Hem trencat amb aquesta lògica, no? De treballar més amb... Pues, hi ha uns autors que parlen, no? De treballar més per a l'arraigo, no? I per les xarxes comunitàries, no? No tant per el, no? Per hem d'atendre aquesta necessitat o no, i si me fa demanda no me fa demanda, no? I també jo penso que en aquest procés, precisament quan parlava de procés, és que clar, s'ha de treballar a molt de temps aquest procés, no? I si tenim serveis que en la comunitat que poden fer aquest pas, pues seria ideal, no? No ho tenim, doncs, bueno, hem de pensar quins serien els adequats, no? També quines necessitats tenen les persones, quin perfil tenim, no? De quant de temps, de què estem parlant. No? Clar, això vol dir també que ens hem de veure, no? També deia, bueno, fer possiblement més recerca, no? De què estem parlant. També ja sé que me direu, estem molt saturats, tenim molta feina, no? Que a vegades és cert, perquè estem en temps molt complexes i amb moltíssim treball, però també, per un altre costat, penso que hem de donar
més espai a crear aquest espai de reflexió, d'estudis, d'avaluació del que estem fent, no? Perquè si no és un sistema molt pervers en el que, no? A vegades la gent entra, no? Surt, entra, no? O el que deia, no? El cercle, no? De persones, no? Que tenim moltes entitats, no? Que són les mateixes, que tornen i que, no? Que són casos crònics, no? Això, clar, pensem, doncs, alguna cosa estem fent malament, no? Per tant, doncs, ho hem de, no? De sentar plegats i veure quins són aquestes situacions i com ho podem fer, no? Per tant, això el que deies tu penso que és un dels temes, no? També pendents. Bé, tenim un minut. Si hi ha alguna pregunta. D'acord, doncs passarem a la següent taula. La Virgínia ens ha facilitat un resum de la seva ponència que tindreu tots disponible també amb la resta de material. Gràcies. Vale, gràcies.